Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a, aquesta, no, a aquest espai que és una sessió informativa. En primer lloc, agrair-vos que estigueu connectats perquè per nosaltres és important presentar-vos aquest NextDiva perquè creiem que és una eina important, no, i decisiva per la reactivació tant econòmica com social del nostre territori. Nosaltres, els alcaldes i alcaldesses, sabem, no, que millor que ningú l'impacte que aquesta crisi, doncs, sanitària ha tingut. Ho vivim cada dia en els nostres pobles i ciutats, ho vivim amb els nostres veïns i veïnes, amb les empreses i amb les entitats, no, dels nostres municipis. I sabem que aquest cop la resposta d'aquesta crisi no serà l'austeritat i les retallades, sinó la inversió pública, començant per la Unió Europea, que vol estimular, no, aquesta eina, no, com és el Next Generation, i d'altres que esperem que ben aviat puguin també arribar, no, als nostres municipis i al nostre territori. Aquests fons del Next Generation centren els seus objectius fonamentalment, hi ha alguns més, però en la transició energètica i també en la transformació digital, i sempre d'acord amb aquests objectius de desenvolupament sostenible i de l'Agenda 2030. I atenció, perquè la Comissió Europea també ens ha dit que sense la participació dels governs locals, doncs, no serà possible aconseguir, doncs, aquests 169 punts plantejats en els 17 ODS. I això vol dir que calen iniciatives que siguin locals, que siguin iniciatives clares, ambicioses i també que siguin factibles. Aquest estiu passat, quan es van anunciar, no, els Next Generation, nosaltres des de la Diputació vam iniciar, d'alguna forma ens vam posar a treballar, no sabíem exactament, no, com acabaria, no, tots aquests fons o com aterrarien aquests fons al territori, però, bueno, vam identificar i vam fer una prospecció a tota la província identificant aquestes iniciatives que eren iniciatives locals, però que poguessin ser acollides a aquests ajuts. El resultat és el document que vam presentar fa ja unes setmanes amb la Carmela Fortuny i que, bueno, vam explicar, no, davant dels mitjans de comunicació, en el que, bueno, ara en aquests moments, no, tenim aquesta forma de pàgina web, que és el NextDiva, amb 47 projectes que són propis de la Diputació, però amb una valoració aproximada d'uns 700 milions d'euros, i 40 projectes més que hem obtingut dels ajuntaments de la nostra província que s'han valorat aproximadament amb uns 1.000 milions. Per tant, són 87 projectes ambiciosos, transformadors, innovadors, amb un impacte de més de 1.700 milions d'euros, projectes que són realitzables, que són realistes, però que són innovadors, que estan aterrats, no, i arrelats al territori, que, a més, són profundament transformadors. Perquè és evident que aquesta recuperació que necessitem ha de ser transformadora. I subratllo que no es tracta simplement, no, d'una llista tancada i definitiva de projectes, sinó que és un punt de partida, que és una referència que ens dona una idea de la mena de propostes que la Unió Europea, doncs, pot accedir a finançar. I quedeu-vos amb aquest concepte. Tenim una llista, és una llista que es pot ampliar, però que ens fa donar la idea, no, de quin tipus de projectes poden ser susceptibles d'obtenir recursos. Volem ser transparents i realistes, explicant a tothom, no, a què podem aspirar en aquest accés del món local als fons europeus. La característica d'aquesta vegada, no, d'aquests fons Next Generation, és que hi haurà, doncs, unes exigències molt rigoroses de la Unió Europea, primer per concedir-los, en primer lloc, i després també a l'hora de justificar aquests fons. És evident que nosaltres respectem, com no podia ser d'una altra forma, l'autonomia local. Hem de buscar, doncs, enfocaments comuns que siguin escalables. És molt important, no, que els projectes que puguem identificar els puguem després, no, escalar en una altra dimensió, cosa que evidentment implica pensar en territoris més amplis que un sol municipi.
És, per tant, molt oportú que hi hagi projectes superinteressants, però també és important que aquests projectes els puguem replicar a més a d'altres poblacions. Per tant, calen també projectes madurs, com més madurs millor, que donin resposta a necessitats compartides, a propostes que siguin amb valor afegit, que siguin d'abast intermunicipal i fins i tot intercomarcal, perquè el que volem és optimitzar sobretot els recursos en comarques que, ho sabeu perquè tots els que esteu aquí ho sabeu perfectament, tenen molta diversitat de població i també molta diversitat de característiques geogràfiques. I treballant amb economies d'escala és important, sumant, integrant polítiques. Fent-ho així és més fàcil, que obtinguem aquest suport europeu. Això no vol dir que els municipis més petits, menys poblats, n'hagin de quedar al marge. Tot el contrari, precisament la intervenció de la Diputació garanteix d'alguna forma que aquests nuclis més petits, que aquestes poblacions més petites, també puguin tenir una oportunitat a través de el que seria la Diputació. És evident que la transformació tecnològica i la transició ecològica ens orienten cap a una economia verda. Jo crec que no podem distingir entre pobles grans i petits, entre àrees metropolitanes i zona rural, sinó que tot això s'ha d'integrar i s'ha de connectar. I el que cal és encertar, lògicament, de quina forma fem aquesta col·laboració entre tots nosaltres, entre tots els municipis, per garantir, sobretot, aquests projectes que siguin viables, que siguin prou dimensionats i amb una vocació territorial. Perquè és evident que el món local, que tots nosaltres, no ens podem quedar enrere en el repartiment ni en l'utilització d'aquests fons. Avui teníem ple a la Diputació de Barcelona, hem aprovat una moció en la qual d'alguna forma volem posar de manifest que nosaltres volem també formar part d'aquest trasllat, d'aquests next generation, perquè puguin aterrar precisament a les nostres poblacions i al nostre territori. Jo vull acabar ja perquè avui m'acompanyen molts diputats i diputades que d'una forma molt breu us volen fer una salutació. No oblideu que els projectes més petitons, de menor escala, són imprescindibles també per als vostres municipis i que, evidentment, no tot s'acabarà amb aquests Next Generation, que també obtindrem recursos de la Unió Europea amb altres projectes i que també teniu les eines que la Diputació posa a la vostra disposició, com és el Pla d'Inversions d'aquest mandat, que el coneixeu, el Catàleg de Serveis, que hem presentat fa molt poc, i també el Pla de Concertació de la Xarxa de Governs Locals. Amb unes eines o amb unes altres, aquí el que intentem és que a cada un dels nostres pobles i ciutats, que cada un dels nostres ciutadans i ciutadanes tiri endavant en un moment molt complicat i molt difícil, que ningú es quedi enrere. Aquesta és la màxima preocupació de l'equip de govern de la Diputació de Barcelona en aquests moments i per, no només parlar jo com a presidenta de la Diputació, avui m'acompanyen moltes persones de l'equip que conforma la Diputació, com és el Javier Vilamayor, que el tenim per aquí des d'un punt de vista de segon nivell, però superimportant, o la Pilar Díaz, que no intervindrà, però que també està entre nosaltres i que és una persona molt, molt activa en tots els temes dels fons europeus, a l'Alfredo Vega, que l'he vist per aquí també, a l'Eva Menor i al Xesco Gomar, i ara li passo la paraula a la Carmela Fortuny, que és la vicepresidenta segona de la Diputació i que també avui us vol adreçar unes paraules. Carmela, quan vulguis. Moltes gràcies, presidenta, i moltes gràcies a totes les persones que ens acompanyeu en aquesta nova sessió informativa que amb la presidenta anem fent per tot el territori de manera virtual. Avui toca Maresme, Moianès i Vallès Occidental. Mireu, vosaltres sabeu millor que ningú, i els que estem en el món local, que els ajuntaments hem estat un paper clau, sobretot en el darrer any, en aquest darrer any de pandèmia, i la Diputació de Barcelona ha volgut estar al vostre costat.
Sempre parlem que els ajuntaments i també en aquest cas doncs, les diputacions, i ara doncs, parlo en nom de la Diputació de Barcelona, doncs, hem estat la primera porta, no? Aquesta primera porta per atendre l'urgència, però cal que anem més enllà. Cal que anem més enllà, cal que ens enfortim, cal que generem noves oportunitats i també doncs, cal que siguem capaços entre totes i tots d'impulsar doncs, transformacions, veritables transformacions. I cal encetar una nova etapa i sense cap mena de dubte aquests fons europeus, els Next Generation, doncs, és una eina que cal que aprofitem al màxim, cal que l'expremem al màxim i que, sense cap mena de dubte, doncs, han de poder revertir i han de poder arribar a pobles, ciutats, barris de cadascun dels ajuntaments. Només així serà la garantia de que arribi en forma d'oportunitats als veïns i a les veïnes. I des de la Diputació, doncs, ho comentava la presidenta, el que volem és acompanyar-vos, el que volem és que això doncs, tingui més possibilitats de que sigui possible i avui, en aquesta sessió informativa, tot i que, com sabeu, encara hi ha moltes incerteses, sí que, en comptes de quedar-nos quiets, ja de manera proactiva fa mesos que hi estem treballant i el que volem doncs, és posar-nos al vostre servei per aconseguir que entre totes i tots doncs, puguem agrupar projectes que siguin escalables, projectes que siguin forts i que siguin competitius. Volem ser útils perquè els governs locals sigueu els veritables protagonistes d'aquesta necessària transformació social, també transformació econòmica que necessita el país i que també necessita, evidentment, la demarcació de Barcelona. I justament en aquesta sessió d'avui, que ara he vist també que en el xat veureu que us van penjant algun document, m'ha semblat veure que ja us havien fet l'accés a el que és la web i entenc que després també us penjaran el PowerPoint que la Marina Espinosa doncs, també ens explicarà més endavant. Però l'objectiu de la sessió, sobretot, és mostrar-vos les oportunitats que nosaltres en aquest temps no, hem pogut treballar, principalment en aquest cas a l'equip tècnic, les oportunitats que tenen aquests fons europeus, també escoltar-vos, conèixer també les vostres inquietuds i preparar-nos també, evidentment, per aquest necessari treball compartit. El govern de la Diputació i tot l'equip tècnic doncs, posa tota la seva capacitat, tota la seva infraestructura, posa a disposició els seus recursos, el seu coneixement i també, doncs, sobretot, perquè doncs, els Next Generation doncs, no siguin una oportunitat perduda, sinó que sigui un veritable pas endavant per als pobles, per les ciutats, pels veïns, per les veïnes i per superar doncs, aquesta crisi econòmica social i que també el que cal, sobretot, també és fer front a aquesta crisi climàtica. I parlant de crisi climàtica, doncs ara li passo la paraula al diputat Xesco Gomar, que justament és el responsable de l'àrea d'acció climàtica de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta Fortuny. Bona tarda a totes i a tots els regidors i alcaldesses dels diferents territoris que explicàvem que estem avui aquí reunits. Certament, estem vivint una crisi sanitària, esperem i desitgem que sigui conjuntural, però el que és cert és que tenim una crisi climàtica que s'ha convertit en estructural. Avui, totes i tots, en els nostres municipis i ajuntaments, tenim la pressió en positiu de la ciutadania que ens demana accions concretes pel que té a veure amb el canvi, amb aquest canvi de polítiques a l'hora de fer front a com utilitzem l'energia i quin tipus d'energia nosaltres fem servir per tal de canviar la situació real que tenim. Mireu, ara mateix, la Diputació de Barcelona, l'àrea d'acció climàtica, tenim 8 milions d'euros, disculpeu, en marxa, treballant en temes de renovables. I com m'explicava la presidenta de la Diputació de Barcelona en la seva intervenció, tots els projectes que tenen a veure amb el canvi climàtic, amb polítiques per transformar o per acabar utilitzant energies renovables, són prioritaris dintre del que sembla que seran les aportacions dels fons Next Generation en els propers mesos. Un dels projectes que era on jo volia centrar una mica avui la meva explicació, un dels projectes que tenim en marxa, que vàrem poder presentar amb la presidenta ara fa unes setmanes, té a veure precisament amb la implantació massiva d'energies renovables. Aquest projecte el que intenta és donar sortida a municipis de menys de 5.000 habitants amb 133 actuacions concretes per a la instal·lació de plaques fotovoltaiques en els vostres municipis, pel tal, com us deia, que puguem acabar generant quan la normativa espanyola així adopti la normativa europea, quan hi hagi aquesta aplicació de la normativa europea a Espanya, per poder crear aquestes comunitats energètiques de la que tant estem parlant i de la que tant estem escoltant parlar en aquests últims mesos. A més,
de la implantació en aquests municipis petits. Crec que, i és molt interessant també, perquè és una primera passa endavant de l'administració en el món privat. Aquest projecte contempla la instal·lació de plaques fotovoltaiques també amb més de 90 polígons industrials arreu de la província. En definitiva, com us deia, els projectes que estiguin relacionats amb els temes de canvi climàtic seran projectes prioritaris. Nosaltres, des de l'àrea d'acció climàtica, aquest és el missatge que jo us volia llançar avui en aquesta reunió, des de l'àrea d'acció climàtica de la Diputació de Barcelona, estem oberts a que ens vingueu a explicar els vostres projectes. Ja hi ha moltes accions concretes que trobeu al nostre catàleg de serveis, però segurament que alguns de vosaltres, o probablement alguns de vosaltres, tingueu un projecte que creieu interessant per tal d'incorporar, com deia la presidenta en la seva intervenció inicial, en aquesta llista. En tot cas, estem oberts, evidentment, a escoltar totes les aportacions que tingueu que fer-nos. I us emplaço que ens puguem trobar, perquè avui som molts i ens demanen brevetat en la nostra intervenció. Però, en tot cas, dir-vos això, que estem a la vostra disposició per atendre a les vostres demandes. Jo li passo la paraula a l'Eva Menor, que és la presidenta de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Turisme i Comerç. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xesco. Bueno, malgrat que no ens podem saludar en persona, a saludar-vos a tots i a totes ben cordialment, als alcaldes i alcaldesses i a tot el personal directiu i tècnic dels serveis locals que ens acompanyeu. Molt breument, perquè s'han dit moltes coses, no? Jo crec que ara mateix, en el moment en el que estem de pandèmia, hem vist aflorar moltes debilitats del nostre sistema econòmic, del nostre sistema productiu, però podem tenir l'oportunitat de repensar les nostres economies, de repensar aquests temps d'oportunitats de crear nous escenaris econòmics i socials que ens permetin també repensar l'ecosistema econòmic i oferir un futur més sostenible a les properes generacions. No? Aquí el nom del Next Generation. Jo crec que tenim una responsabilitat que va més enllà de l'avui. Hem de dissenyar entre tots i totes el demà. Hem d'intentar assumir els reptes que suposa tota aquesta revolució de transformació de l'economia, de canvis de transició ecològica, de transformació digital, que han de ser el pa del paller de la nova economia i de la transformació del mercat de treball. Hem de pensar en invertir en noves tecnologies, en innovació, en recerca, en gestió de dades, en intel·ligència artificial, perquè són eines que ens han d'ajudar en aquest repte de present i de futur que ens ha de permetre refer l'ecosistema econòmic des del territori per fer-lo més resilient i poder afrontar les crisis, no?, com les que estem vivint, d'una manera molt més adequada. Aquesta tasca d'inversions i reformes que suposarà el Next Generation és conjunta i per això s'ha de promoure del territori, des del món local, perquè els territoris teniu el coneixement i això s'ha vist en el mapa de projectes que hem pogut analitzar. Vosaltres sabeu el que està passant en els vostres territoris i també ens permet tenir informació per fer estratègies d'equilibri territorial, no? La relació entre el món rural, el món urbà, s'han manifestat ara com una de les claus del treball durant la pandèmia, no? Hem d'intentar buscar oportunitats dels territoris com els vostres, com el Moianès, però també a municipis més petits del Maresme o del Vallès Occidental també poden tenir l'oportunitat de veure aflorar nous nínxols de feina i teixit econòmic i per fer-ho hem d'estar preparats, saber veure i detectar l'oportunitat que té cada territori per poder sortir d'aquesta crisi enfortits i resilients. Per això, també des de l'àrea que presideixo, de Desenvolupament Econòmic, Turisme i Comerç, em poso a la vostra disposició per engegar, no només per ajudar-vos en aquesta feina que tenim per davant, sinó en tots els mecanismes i totes les eines que hem posat a la vostra disposició, com el projecte TTT, que també planteja, no, des d'aquesta perspectiva la transformació de les nostres economies en clau de digitalització i aprofitar les noves tecnologies i tots els diferents recursos que posem a la vostra disposició. El nostre gran repte en aquests moments és donar resposta a la ciutadania, especialment aquella més afectada per la crisi, intentar assegurar un escenari de progrés socioeconòmic que vagi, com he dit al començament, més enllà de l'avui i que ens permeti construir el demà amb un demà ple d'oportunitats per a tothom. Finalitzo reiterant la meva disposició i la de tot l'equip de l'àrea per atendre-us en tot allò que sigui necessari i respondre així a les vostres necessitats i demandes. Ara donaria la paraula al meu company president de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut, el senyor Alfredo Vega. Moltes gràcies, Eva. Molt bona tarda a tothom i una salutació molt cordial també a tots els que ens esteu seguint. En la línia del que s'hi ha dit, el moment que vivim està ple de dificultats i també d'incerteses, però també d'oportunitats com el que representen aquests Next Generation, aquests fons europeus en els quals ens juguem no només aquesta reconstrucció que tant
és per a la nostra ciutadania, sinó també el futur dels propers anys. La presidenta comentava algunes de les característiques d'aquests fons, han de ser grans projectes transformadors que siguin també multinivell, d'actuació de diferents administracions, de col·laboració público-privada, de gran impacte territorial, social i econòmic, com també s'han comentat. I jo crec que el que ens exigeix, sobretot, és una gran coordinació i també una gran cooperació. Aquí el món local és imprescindible perquè té aquest gran valor de la proximitat, del coneixement profund precisament de la realitat. I això és el que estic convençut que ens ha d'ajudar a dissenyar i ajudar també a que l'execució d'aquests projectes sigui, evidentment, exitosa. Res més, animar-vos a participar en aquesta proposta que es fa, però que és una proposta, com s'ha dit, molt oberta i que, per tant, es pot ampliar i es pot millorar. Aquest és el sentit d'aquesta reunió a través d'aquests instruments que ha preparat la Diputació i posar-nos, evidentment, personalment com a diputat, però també com a responsable de l'àrea d'educació, esports i joventut, a la vostra disposició per ajudar i tot l'equip que formem aquesta àrea per ajudar-vos en allò que considereu oportú i també per escoltar-vos i per recollir totes les vostres aportacions que segur que seran molt, molt interessants. Moltes gràcies i passo la paraula a la Marina Espinosa, coordinadora d'Estratègia Corporativa i Concertació Local. Hola, molt bona tarda a tots i totes, alcaldesses i alcaldes, regidores i regidors. Pujaré una presentació que és molt breu perquè la finalitat és que obrir un espai de debat i reflexió entre tots plegats. Suposo que es veu. Sí. Recordar abans de començar que teniu a disposició el xat per si voleu començar a demanar paraules o fer qualsevol reflexió en relació al tema que avui ens ocupa. Bé, això és una presentació, com deia, d'unes quantes que ja portem fetes al territori, una mica per explicar el que hem anomenat estratègia més diva, que no és ni més ni menys que un conjunt d'accions en el sentit d'avançar-nos, com abans comentava la presidenta, i que, malgrat ens queda encara informació per conèixer, doncs poder avançar tota la feina que sigui possible i que estigui a l'abast de Diputació per treballar en col·laboració amb el territori. Començaré simplement emmarcant el gran volum de recursos que Europa posa a l'abast, del conjunt d'Europa i que, evidentment, esdevé una oportunitat històrica pels governs locals. No em detindré gaire, aquesta presentació es pot fer arribar a tothom que està en aquesta sessió i, per tant, simplement dir que els fons europeus pel període 21-27 apleguen ni més ni menys que un conjunt de recursos de 1,8 bilions d'euros, dels quals el Next Generation conformen uns 750.000 euros que, en el cas d'Espanya, li corresponen 140.000 en forma de transferències a fons perdut i en forma de préstecs. Aquí posa uns 60.000, crec que a hores d'ara estem amb uns 70.000 milions d'euros que arribarien en forma de transferències a fons perdut. Simplement dir això, la oportunitat històrica que representa tot aquest volum de recursos que, evidentment, com abans s'ha esmentat tant per la presidenta com per l'Alfredo Vega fa un moment, es tracta de presentar projectes madurs, projectes consistents i projectes d'ampli abast territorial, teixint totes les aliances que s'escaigui amb empreses, universitats, tercer sector, conjunt d'administracions públiques, etc. I simplement dir
que no tot comença i acaba tampoc amb els fons Next Generation. És a dir, hi ha tot un conjunt de fons que poden ser alternatius o complementaris o generar sinergies entre els diferents fons, sense oblidar uns FEDER que ja són genuïnament locals i que coneixeu tots vosaltres, que s'abocaran més recursos que mai també i que, per tant, els Next Generations podríem dir que són fons dedicats fonamentalment a grans projectes per a la transformació, però que després hi ha altres fons que no podem oblidar i que, per tant, els nostres projectes els hem de mesurar i els hem de, diríem, prendre el pols per saber en quin fons és més adequat presentar-s'hi. Aquí veureu que hi ha tres fites importants. Una, fins a l'abril, que és el període en què els estats han de presentar els seus plans, en concret el pla de l'estat espanyol ja està a la Comissió Europea i està en un moment, diríem, d'anades i tornades per acabar d'aprovar-lo definitivament en breu. Després hi ha un període important a considerar, que és aquell en què els fons s'han de comprometre entre el 21 i el 23 i després que hi ha una execució molt curta, que com a molt serà fins a l'any 26. Aquí simplement teniu un calendari de les fites més importants, no m'estendré perquè disposareu de les dades. Si voleu, simplement remarcar que la propera fita ressenyable és, com deia, que en finalitzar en juny, més o menys, la Comissió Europea ha d'emetre dictamen del conjunt de plans nacionals. Alguns van més avançats i altres van menys avançats, però crec que el del estat espanyol ja està gairebé a punt de retorn de la Comissió Europea. I la resta de fites, com acabo de comentar, tenim molt, molt present els períodes justos d'execució i que, per tant, han de ser projectes madurs. Llavors, en aquest context, què és el que està fent la Diputació de Barcelona? Doncs hem intentat organitzar-nos entre el conjunt de les àrees corporatives amb un fort lideratge per part de la nostra presidenta, de la Núria Marín, i a partir d'aquesta coordinació que establim en el conjunt de les àrees, i també intentarem tenir una interacció continuada i molt activa en tot el territori, tal com s'ha dit aquí, ho ha comentat el Cesco fa un moment, també l'Alfredo, també la Eva Menor, està tothom a disposició, totes les àrees corporatives, per tal de rebre i sentir projectes que puguin sorgir del territori més enllà de la tasca que hem fet fins ara. Evidentment, també requereix que els governs locals tinguem, i així ho intentarem, una coordinació tant amb la Generalitat com amb l'Estat, i no oblidar doncs, el que comentàvem, les aliances i que la col·laboració públic-privat tindrà un paper rellevant i ho hem de tenir en compte. Per tant, l'estratègia NextDiva fins ara, quins components tenen? Doncs aquests que veieu aquí. És un punt de partida, també s'ha comentat abans, no és un punt d'arribada i, per tant, anem afegint peces, d'aquí el símil aquest que hem fet servir del puzzle, anem afegint peces a mesura que anem tenint més informació, tant de les institucions com de reunions que s'estan donant a terme, amb empreses, amb universitats i amb els propis governs locals. Vam començar fent una primera diagnosi inicial en què vam rescatar possibles projectes que tenia la Diputació al conjunt de les àrees corporatives i també un exercici molt interessant, abans hi feia referència la Eva Menor, es va fer tot un procés consultiu al territori per tal de rescatar tots aquells projectes que es poguessin identificar i que poden ser susceptibles a considerar de cara als fons Next Generation, però podríem dir el conjunt de fons que s'obren en aquest període 21-27 del marc financer europeu. La segona peça important és que hem creat un web que es diu NextDiva, que té una doble finalitat, oferir informació actualitzada, perquè a hores d'ara aquesta informació està molt, molt dispersa, i també que pugui ser un canal de comunicació
per si governs locals o altres institucions ens volen fer arribar iniciatives o projectes que puguin tenir. Un tercer element és aquesta voluntat que tenim d'acompanyament als ens locals i al conjunt d'agents del territori i oferir una oferta formativa també per estar, diríem, per tenir el conjunt d'elements formatius i informatius al nostre abast. I finalment, i és amb el que estem dedicats darrerament, és a intentar elaborar projectes comuns, projectes que siguin escalables i amb un alt, un elevat abast territorial. Aquí simplement ho passaré molt ràpid perquè és una mica el desglòs del que acabo d'explicar en les diferents peces. Aquest dossier, que va ser una diagnosi inicial i una identificació de projectes, tant a la Diputació com al territori, que es poden consultar al web. Voldria insistir en que és un punt de partida i no un punt d'arribada. Es van identificar molts projectes al territori, es van seleccionar alguns que es consideraven més madurs que altres i, en qualsevol cas, després, si voleu alguna explicació al respecte d'aquest tema, us ho podem facilitar. El web d'IVA, a la vostra disposició, tant en termes d'informació, ja que hem fet un exercici de plegar el conjunt d'informacions que estan repartides per ministeris diversos i per institucions diverses, i també volem que sigui un canal obert a la participació. La formació que estem preparant per tal de que el territori, o sigui, serà una formació que s'oferirà tant a Diputació com al territori, per tant, d'estar, com deia, informats i capacitats en tot moment en relació als fons europeus. I, com comentava, aquesta és la darrera fase, la més difícil i en la que tot just comencem a treballar ara. Per una banda, el disseny de projectes corporatius d'ampli abast territorials, als quals es dirigeixen fonamentalment a municipis de fins a 20.000 habitants, perquè després hi ha identificació de projectes al territori que són potser de municipis una mica més grans i que és important insistir amb el que seria la compactació de projectes que siguin madurs, que siguin tractors, que tinguin un elevat impacte i, sobretot, d'alguns temes que, com abans s'ha referit, són temes genuïnament locals i que no es podran implantar en el territori si no compten amb els governs locals, com és la transició energètica, abans ho comentava en Cesco Comar, l'agenda urbana, la regeneració de pobles, ciutats i barris, el desenvolupament econòmic, abans també ho comentava l'Eva Menor, cal repensar les nostres economies, el turisme, la digitalització i la modernització de les administracions públiques. Aquí, simplement perquè, bueno, perquè ho tingueu, des de Diputació de Barcelona s'han presentat diverses manifestacions d'interès que, com bé sabeu, són una mena de processos consultius que han obert diferents ministeris i que ens estem presentant en tot allò en què considerem que Diputació té projecte. Llavors, aquí podeu veure que ens hem presentat, com abans ho comentava en Cesco, un projecte per temes de comunitats energètiques en municipis de menys de 5.000 habitants. Hem presentat un altre projecte a la manifestació d'interès de connectivitat digital per tot el que són les canalitzacions de fibra òptica a les xarxes de carreteres locals. Hem presentat, no fa gaire, també manifestació d'interès per la rehabilitació d'equipaments municipals, per la rehabilitació d'equipaments municipals destinats a habitatge social, i així anem fent. Algunes d'aquestes manifestacions d'interès encara són obertes i estem en elaboració, i em remeto al web que us comentava, perquè si algú de vosaltres com a ajuntament té un projecte, sapigueu que aquí teniu actualitzada la informació pel que fa a totes aquestes manifestacions d'interès per si us hi voleu presentar, les que ara mateix encara estan obertes. Res més, simplement dir coses que ja s'han repetit, que hem d'identificar els projectes que no són finançables en un 100%, però seran altament finançats, que els terminis d'execució són justos, que cal, per tant, projectes madurs, a poder ser que ja estiguin pressupostats als nostres pressupostos, que han de tenir gran capacitat tractora, es prioritzen fonamentalment uns àmbits per sobre d'altres i molt fonamentalment eficiència energètica, transformació digital,
que són projectes elegibles aquells a partir de l'1 de febrer del 2020, que hem de mesurar la nostra capacitat de resposta perquè hem de tenir i cercar en tot moment la millor estratègia en el sentit de, del que deia, de cercar aliances, suport extern, acompanyament per part d'administracions i en aquí la Diputació vol acompanyar-vos en tot el que estigui al nostre, en tot el que estigui al nostre abast, revisar processos interns en termes de contractació, en termes de personal i de més, perquè, com deia, els terminis són molt ajustats, procurar estar actualitzats amb totes les informacions i d'aquí que esperem que aquesta web sigui una eina útil per la vostra consulta i en qualsevol cas ens teniu a disposició el conjunt d'àrees corporatives, com ja s'ha manifestat, a la vostra disposició per l'acompanyament que s'escai. Moltes gràcies. Si algú vol fer preguntes, si us plau, demaneu torn via xat, si us plau. Vinga, que algú s'animi. Que us veig molt, molt calladets. No teniu cap pregunta ni cap qüestió? Segur que sí. Sí. David, vol dir demanar el torn de paraula? Pues vinga. I Ernest Sunyer també. Sí, David. Hola, presidenta. Hola. I també a la resta de companys de la Diputació, també altres alcaldes i alcaldesses. La veritat és que en primer lloc us volia felicitar per aquesta proposta. Crec que la Diputació demostra la sensibilitat, demostra una gran sensibilitat per al territori, per fer per acompanyar i per fer de paraigües als diferents projectes que anaran sortint a la província de Barcelona. I crec que tenir aquesta opció de poder compartir i de potenciar els nostres projectes, de buscar aliances a través de la Diputació de Barcelona, per nosaltres és altament important. Nosaltres des de Mataró hem fet una aposta, ara quan sentia la darrera intervenció, hem triat aquelles propostes que efectivament estaven madures, que tenien un caràcter disruptiu, que encaixaven amb l'ADN de la ciutat, que també doncs, volem que siguin tractores, com en el seu dia ho va ser Tecnocampus, que va ser una aposta important de la ciutat per tenir un parc tecnològic i que realment ha servit per donar un revulsiu tant a la nostra economia com a la nostra ciutat. I en aquest sentit, doncs, pensar que tenim un soci de luxe com és la Diputació per nosaltres és absolutament imprescindible. Nosaltres estem treballant en projectes en l'àmbit de l'economia circular. Ara mateix som gestors dels residus de la fracció resta d'un milió d'habitants. Per tant, doncs, tenim una experiència important en aquest tema i realment creiem que tenim molt de camp per recórrer. Tenim un projecte de gestió d'aigua i energia. Aprofito aquí confiant-ho també en bona col·laboració amb el diputat Gomar, que esperem que pugui fructificar. El mateix Tecnocampus, en l'àmbit de la formació, que serà un element fonamental en el futur de la nostra ciutat, capacitar a la ciutadania per afrontar els diferents reptes, i també doncs, en l'àmbit de l'economia de les cures, que, en el qual doncs, ja fa temps que aquí treballem, ens vam presentar un fons de competitivitat econòmica, convocats per la Generalitat en fons europeus, en els quals vam ser el projecte que va tenir la puntuació més alta de tot Catalunya. I, per tant, doncs, són temes que responen als valors que marca ara mateix la Diputació, que responen a les prioritats dels fons europeus i que els volem fer doncs, de la mà també doncs, de la Diputació, però també del territori que ens envolta. Estic aquí també d'aprofitar aquesta convocatòria doncs, per estendre
la mà a altres ajuntaments de la comarca, altres ajuntaments del Maresme, amb els quals l'altre dia ja vam tenir una trobada amb el Consell Comarcal, perquè creiem que hi ha alguna sèrie d'aquests projectes que transcendeixen a la ciutat de Mataró, que poden ser bons per al conjunt del Maresme i que tenim moltíssimes ganes de poder-los compartir, de treballar-los plegats, perquè, com deia, jo crec que em quedo amb el que heu dit. Realment els fons europeus signifiquen una oportunitat per avançar en la resolució dels reptes que tots teníem plantejats, són una oportunitat per fer un salt endavant en el futur i, per tant, hem de ser capaços d'aprofitar aquesta oportunitat. Nosaltres seguirem treballant dins d'aquest marc també del projecte de la gestió dels fons europeus tal qual s'ha presentat la Diputació i, per tant, esperem que la Diputació mantingui aquesta sensibilitat envers el territori, aquesta pluralitat, aquesta diversitat i aquestes ganes de que avancem tots de la mà. I per acabar, doncs, com deia, felicita molt a la presidenta per la iniciativa i oferir a la ciutat de Mataró per treballar amb la Diputació i amb els altres ajuntaments, els altres alcaldes i alcaldesses del Maresme, per ser capaços d'aprofitar aquesta gran oportunitat que és Next Generation, que és Espanya Puede i que són els projectes europeus de la Diputació. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs li donem la paraula també a l'Ernest Sunyer. Moltes gràcies, presidenta. Bé, jo seré una mica més breu que el meu admirat i amic David Bote, alcalde de Mataró, que és la ciutat autèntic motor de la comarca del Maresme. Jo soc del Masnou, que és un municipi molt més petit d'aquí de la comarca, i jo no sé si és que ens hem adormit o què, però a hores d'ara encara no tenim projectes, encara estem treballant amb el que serien projectes. Hem contactat amb en Juanjo Berbel i estem avaluant quines són aquelles línies en les quals doncs, podríem fer accions susceptibles de ser subvencions. Clar, jo, quan sento parlar, doncs, he vist la pàgina web de la Diputació, ja hi consten 87 projectes, m'ha semblat sentir que dèieu, i veig altres municipis que estan tan avançats. A mi em fa una mica de por saber si és que no estem a terminis, si és que hi ha ajuntaments que han tingut capacitat més gran que altres de desenvolupar projectes o és que doncs, ens hem perdut el tren. No sé, jo veig alguns molt avançats. No sé si això encara estem a temps d'arribar-hi. Presidenta, moltes gràcies. Molt bé. Escolta, hi ha dos més. Mateu Sobregrau. Sí, l'alcalde de Gallifa i també ha demanat la paraula Sílvia Garrido, alcaldessa de Dosrius. Perfecte. Doncs vinga, Mateu. Oh, bona tarda. A veure, hi ha un dels projectes que heu presentat, que és el de la canalització de fibra òptica de la xarxa de carreteres provincials. Sí. Jo crec que heu d'apostar també a la segona part del projecte, per dos motius, que és la cobertura 5G. La cobertura 5G ha de permetre la circulació de vehicles automòbils sense conductors i això canviarà per complet l'estructura de funcionament del transport públic, per una banda, perquè podrà desenvolupar el transport públic a la demanda i, per una altra banda, canviarà la forma de transportar les mercaderies, perquè podrem transportar mercaderies en hores vall de les carreteres. En el marc de tot de la formació que va fer l'ACM en relació a tots els ajuts europeus, em va sobtar un quan parlàvem de noves tecnologies i tecnologies de la comunicació, que un funcionari de la Unió Europea, quan algú li va plantejar el tema de fibra òptica, va contestar, per això ja ho heu fet tard, ara la Unió Europea pensa en el 5G. Llavors, és dir, digitalitzar les carreteres provincials és bàsic pels 10 propers anys. Perquè, en el fons, les carreteres que no estiguin digitalitzades seran camins de cabres d'aquí 20 anys. Llavors,
la cobertura 5G no només és la canalització de la fibra òptica, sinó dotar-les de cobertura 5G. Això alguna vegada ja ho he parlat amb el diputat, amb en Pere Pons, i ja li he dit. Aquest és un projecte que jo crec que heu de reforçar. L'altra cosa, que i això potser m'apretava ara també algun altre alcalde company, en l'àmbit de turisme, jo crec que hi ha un projecte que ha de venir a complementar les vies blaves, que són tot el que és el camí de Barcelona a França, que té la seva contrapart en el camí de Carlemany, que és un projecte francès, que és un projecte nord-sud, Barcelona, Barcelona sembla que és aquí, és Gra o alguna cosa així, de turisme amb bicicleta, cavall i tal, i que en el cas de Catalunya bàsicament es desplega en el territori de la província de Barcelona. I llavors afecta doncs, el Vallès Occidental, el Moianès, el Berguedà i, en certa manera, el Lluçanès, fins a entrar a la Cerdanya, que ja és fora de la província. Aquests dos projectes jo crec que valdria la pena reforçar-los. Un reforçar-lo, l'altre plantejar-lo. Gràcies. Molt bé, gràcies. Tenim a la Sílvia Garrido. Hola, bona tarda a totes i a tots. Jo, com ha dit el senyor de Gallifa, el Mateu, nosaltres som un municipi que tenim 5.653 habitants, o sigui, no són dels menys de 5.000, però tampoc tenim una quantitat excessiva i estem a muntanya, amb nuclis de població separats, amb el qual el tema del 5G és una cosa que sí que jo ja m'he apuntat per posar-me en contacte amb la DIVA i saber si des d'aquests municipis que estem entre mitges, aquest reforçament ja no tan sols de la fibra òptica, que sí que, per exemple, ja esteu fent en algunes carreteres interurbanes de les que tenim aquí en el municipi, però clar, hi ha altres moltes zones que si no tenim 5G, com tenim molta població que està dispersa i són masies a mig del bosc, vull dir, si no hi ha un 5G molt instaurat i obert, vull dir, tenim dues torres que no donen a l'abast, no? I per altra banda, nosaltres podem, una pregunta, que segurament pues, és que no ho sé. Nosaltres com a població podem presentar, entenc per tot el que heu presentat, projectes que tinguem en el nostre municipi que puguin ser susceptibles de que després la DIVA els pugui incloure en algun genèric? Pregunto. O tenim ja que posar d'acord amb 3-4 municipis dels voltants per presentar alguna cosa conjuntament? Molt bé. Alguna cosa més, Sílvia? No, de moment. D'acord. Hi ha dues paraules més. Si no hi ha més d'entrada, les faríem totes i després obrim un altre torn. Ignasi Jiménez. Hola, molt bona tarda. Agrair-vos la sessió d'avui que heu organitzat des de la Diputació de Barcelona i tota la feina que esteu fent. A mi m'agradaria sobretot destacar, perquè arran de l'última intervenció i de la intervenció d'algun altre alcalde o alcaldessa, jo crec que s'ha de ressaltar molt que la funció nostra, més que liderar projectes, que pot ser que n'acabem liderant, evidentment, des de les administracions públiques, és que aquestes ajudes estan pensades perquè pivotin sobre les empreses privades. I que, per tant, això és una cosa que jo crec que també s'ha de destacar, que em sembla important, perquè també reconfigura quin és el paper que hem de tenir nosaltres com a administració. Hem de ser capaços de construir projectes amb aliança amb el sector privat, cosa que no sempre hem estat acostumats a fer en general, no? I que, per tant, aquestes són unes ajudes europees que no les hem d'entendre com si fossin uns fons FEDER o Horizon, i que, per tant, aquí hi ha una feina a la qual no sempre hem estat habituats a realitzar. A mi em sembla que això és molt important. Per tal de poder tirar endavant, per tal de poder desplegar aquestes ajudes en el nostre territori, necessitarem de l'ajuda de les empreses privades, i jo crec que això és molt important i que no hem de pensar tant en projectes que liderem nosaltres, sinó de quina manera nosaltres, en col·laboració, buscant sinergies i buscant aquestes aliances, som capaços de poder desplegar. A mi em sembla que això és un tema com molt important i que hem de tenir-ho tots presents. Són projectes de transformació cap al futur, no? Que estan encarant el futur i, per tant, ha de tenir un impacte que pugui ser mesurat, que sigui important i que vagi directament a les bases de transformació de l'economia dels nostres pobles, viles i ciutats. I, per tant, això a mi em sembla que és un dels temes molt importants a l'hora de ser capaços de treballar en aquests projectes. Construir del no-res, com abans deia algun company,
Són projectes en moltes ocasions que vindran des dels privats i que hem de ser capaços de veure de quina manera doncs, teixim aquestes aliances. Jo dir-vos, també estem allà al Consell Comarcal del Vallès Occidental, dir-vos que a nosaltres el que ens ajuda molt és sobretot ser capaços de poder veure exemples d'aquests projectes, d'acord? A través de l'exemple, un acaba veient com s'ha de vestir un projecte d'aquestes característiques. I, per tant, a mi em semblaria molt interessant, i em sembla molt interessant que en aquesta pàgina web siguin capaços també de compartir informació, no? Perquè això és absolutament essencial. Dir-vos també que des del Vallès Occidental, pel proper dia 8 d'abril, i en aquest cas esteu convidats també a la Diputació de Barcelona, la Eva Menor, doncs, participarà a la cloenda, doncs realitzarem una sessió en la qual, sobretot, hem volgut convidar a les empreses privades, no? Perquè també ens expliquin què és el que elles estan en aquests moments treballant. Res més, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Ignasi. A veure, qui més? Bueno, veig que ja s'ha afegit alguna persona més. Andreu? Andreu Bosch, alcalde d'Alta Ja. Sí. Bona la paraula. Sí, hola, bona tarda a totes i a tots. Una reflexió i una petició. La reflexió és que, evidentment, aquesta és una bona eina que esperem que sigui útil pel món local i en aquesta direcció, doncs, veig que també ha demanat la paraula el vicepresident del Consell Comarcal del Maresme, per tant, és probable que digui alguna cosa semblant a la que jo vull dir ara, no ho sé, però entenc que jo parlo des de la veu d'un municipi del Maresme relativament petit o mitjanet, que està allà, i per tant 6.500 habitants, i amb aquest tipus de recursos, amb aquest tipus d'ajuts, és evident que els recursos humans i tècnics de què disposem ajuntaments com el nostre no ens permeten caminar solets en tota la tramitació d'aquesta naturalesa d'ajuts. Parlo per aquests i per ajuts de naturalesa anàloga als que ara se'ns presenten. I per això, afortunadament, el Consell Comarcal del Maresme ja va contactar amb els ajuntaments del Maresme perquè, d'alguna manera, passéssim a un primer llistat d'aquests projectes que tenim o avançats o tenim en dansa o tenim doncs, relativament aparcats però que són necessaris per a veure si podíem canalitzar també bones propostes des d'una perspectiva supramunicipal. No? Per tant, aquesta és la reflexió i suposo que aquest és el camí adequat, entenc. I l'altre és que, i torno a apel·lar, doncs, i en aquest cas ho faig a la Diputació de Barcelona, torno a apel·lar a la necessitat que tenim ajuntaments com el nostre i més petits, naturalment, d'un acompanyament tècnic en tot moment, perquè no disposem de recursos humans tècnics per abordar reptes d'aquesta naturalesa. No dic ja projectes, sinó la tramitació d'aquest tipus d'ajuts. Això és tot. Gràcies. Molt bé, d'acord. Gràcies. Bueno, l'última paraula la té Joaquim Arnó, del Consell Comarcal. Gràcies, presidenta. Jo reitero l'agraïment doncs, del suport que tenim des de la Diputació, ja siguin els municipis com també els Consells Comarcals, perquè és obvi que cadascú de les institucions ens toca fer el nostre paper de l'AUCA. Si la Diputació té recursos, té capacitat i té experiència i expertesa en evidentment, projectes europeus, els consells ens toca fer el que demanava l'alcaldessa de Dosrius, que és el primer que vam fer el mes de novembre, quan la Diputació ja ens va demanar quins projectes territorials teníem. I vam recollir tots aquells projectes madurs que tenien els ajuntaments de la nostra comarca, juntament amb els que teníem en el Consell Comarcal, i els vàrem abocar cap a la Diputació. I jo m'imagino que entrarem ja en el detall, tècnicament, en reunions més particulars, suposo, que deuen estar, i entenc que estan inclosos en aquests 47 projectes de Diputació que són, jo entenc que són territorials, en què s'ha agafat aquells elements comuns a totes les comarques, a tots els municipis, que es poden aglutinar com un sol projecte. I parlava de fibra òptica, nosaltres vam presentar un projecte de fibra òptica també per 7 municipis, per tant, entenc que estan aquí.
També estem treballant en el aglutinar projectes i l'alcalde de Mataró doncs, ho ha esmentat, el fet de col·laborar en projectes que són més territorials, però és evident que n'hi ha alguns que són concretament territorials d'una comarca, d'un entorn, i altres que sobrepassen les nostres dimensions. Per tant, aquesta conjugació de dos de cadascú fent el seu paper i també treballant de forma conjunta, home, no ens és fàcil perquè en projectes, recursos com els que ens estan arribant, és la primera vegada que arriben amb la quantitat que arriben i amb la pressa que els haurem d'anar gastant, cosa que això també, aquí sí que demanarem que la Diputació, i tingueu en compte, pugueu disposar d'una oficina que permeti les contractacions i les licitacions, perquè aquí serà probablement on tindrem els esculls a l'hora de poder executar tant de projecte i tant de recursos, i bueno, esperem poder mantenir aquesta col·laboració i entenc jo que ampliar-la. Per tant, el meu agraïment molt sincer, perquè sense la Diputació, evidentment, estaríem molt desemparats en aquest sentit. Gràcies. Molt bé. Escolta, jo, si us sembla, a veure, diré algunes coses, no sé si tots els meus companys, la Marina i tots els companys que estan aquí, voldran intervenir per aclarir algun tema concret, però, a veure, jo, després de sentir-vos, a veure, nosaltres com a Junta, com a Diputació, us ho deia abans, podíem haver esperat a tenir tot clar i a veure què diu Europa, el govern i els ministeris i la Generalitat de Catalunya, que en definitiva són els sectors principals de la distribució d'aquests fons, o començar a treballar des de l'àmbit més local. Sabeu perfectament que la Generalitat ha presentat 27 projectes, que són els projectes que ells han identificat com els projectes que ells han presentat davant d'aquests fons europeus, i que nosaltres enteníem que són projectes superimportants des d'un punt de vista sectorial, però que probablement no estan pensant tant en que arribin i aterrin a tots els territoris de Catalunya. I és el que, d'alguna forma, nosaltres hem intentat observant les necessitats que havíem identificat ja com a Diputació, més les que hem observat des del territori, i el que volem és fer possible que determinades projectes interessants i que estan perfectament en la línia que els fons europeus o que els fons del Next Generation estan identificant, doncs que els puguem precisament ajudar en el sentit que ara comentava Joaquim, de com li donem forma, de com els fem gran i com podem permetre la seva dimensió. Primera qüestió que també us vull dir, aquests projectes han de ser projectes grans, a gran escala, i difícilment cap de nosaltres estem acostumats a treballar amb aquestes escales perquè se'ns van, Per molt que siguem, jo que soc l'alcaldessa d'Hospitalet i que estic en un municipi gran, quan penso en un projecte, probablement no penso en projectes de 25 milions d'euros, perquè per mi ja se me'n van una mica de l'escala. Però és el que Europa ens està demanant. No estem pensant en projectes molt petitonets, sinó en projectes transformadors grans i que puguin impactar en el territori. Projectes que nosaltres hem identificat per què? Perquè molts d'ells estan madurs. Abans, l'alcalde de Gallifa, em sembla que parlava del projecte que nosaltres vam presentar, que és el tema dels camins, que ja es porta anys treballant i que enteníem que era un projecte que era necessari fer arribar la fibra òptica al territori. Home, poder d'aquí 10 anys ja no serà necessari, però d'aquí 10 anys és necessari. Per tant, era un projecte que ja s'estava treballant i que si obtenim recursos d'Europa anirà més de pressa, arribarà més ràpidament. Si no tenim aquests fons europeus, continuarem treballant perquè la Diputació ha decidit
fer arribar la fibra òptica a tot el territori, doncs ho farem més lentament. Que amb aquest projecte no és suficient i que hem d'impulsar el 5G, evident, no és incompatible, però segurament doncs, no és el mateix que tu des de Gallifa et plantegis, no?, fer que arribi el 5G a la teva població, que si això és una estratègia de tota la província. I, per tant, no serà molt més atractiu perquè les empreses d'aquest sector es puguin doncs, estar interessades i puguem fer una col·laboració entre tots. També us he de dir que, a veure, nosaltres estem treballant sense tenir la certesa ni la seguretat de que podrem demanar aquests projectes. No? La Marina ha explicat que hem fet, no?, aquestes peticions, ja, possiblement d'intencions, però hem d'esperar a que els ministeris doncs, facin les convocatòries que en principi estaven previstes quasi bé en exclusiu de cara a les comunitats autònomes. Per tant, doncs, nosaltres ens estem, no?, complicant la vida perquè ens entenguem, perquè també sabem perfectament que si el món local no fa aquest esforç i si sabem que si la Diputació de Barcelona no fa aquest esforç, els diners no arribaran a Gallifa, no arribaran a Dosrius i no arribaran en tants i tants pobles de Catalunya, perquè per si sols serà impossible ni demanar aquests ajuts ni fer possible aquests projectes. Per tant, necessitem projectes grans, projectes transformadors, projectes pensant, no?, una mica amb un zoom diferent al que venim operant, i jo crec que s'està fent una gran tasca per part de la Diputació de Barcelona, no gràcies a la presidenta, sinó gràcies a tot l'equip professional que tenim, i perquè, bueno, entenem que és una gran oportunitat. I com és una gran oportunitat, l'hem d'aprofitar i hem de ser capaços de que aquests diners arribin a Catalunya i que arribin a Dosrius, que arribin a Gallifa i que arribin a l'Hospitalet i que arribin a qualsevol poble i ciutat. Volem que tothom tingui aquestes oportunitats i estem pensant en el territori, estem pensant en els ciutadans. Per tant, crec que és el que és intel·ligent és el que està parlant, no?, el Joaquim, no?, i també a l'Andreu respecte a sumar, a treballar plegats. També ho feia el David Bote, no?, de veure projectes que puguin acabar, no?, de fer un... O sigui, que puguin beneficiar a tot un territori, que pot ser el municipi, però pot ser la comarca i que pot ser, amb la nostra òptica, pot ser tota la província de Barcelona. Nosaltres és la demarcació que podem, no?, controlar i la que podem realitzar. I en aquest sentit, evidentment, el tema de com ajudem els municipis, com fer... Serà més senzill, i amb això Ignasi no, de Castellà també ho comentava, serà més senzill que maregem, entre cometes, a les empreses doncs, dos vegades, que no que cada un dels nostres ajuntaments i de cada municipi els estiguem marejant, perquè al final no faran la seva feina. Per tant, entenem que hi ha coses que des de la Diputació ajudar a veure, no?, els projectes que hi ha, que és el que s'ha fet. De fet, s'ha estat observant el territori, s'ha parlat amb molts municipis. Jo us deia, no, aquests 87 projectes que estan a la web, és a dir, que no cal ni que us vinguem a presentar, que el podeu mirar, que ens podeu trucar, que podem fer el que convingui, que us volem escoltar, perquè hem identificat aquests, però és probable i és possible que hi hagi alguns projectes que no estiguin identificats o que hi hagi algun projecte, no?, com deia el Mateu, que igual està pensat en algun lloc, però que es pugui, no?, orientar perquè arribi a tot arreu, doncs això és el que entenem que és el que hem de fer. Per tant, sensibilitat cap al territori total i absolut, perquè si no, no ens haguéssim marejat ni haguéssim fet, no?, el que hem aconseguit, que és, jo crec que som l'única institució que en aquests moments té una pàgina web en la que hi ha tot un recull d'informació que pràcticament està sent consultada per molts
municipis de fora de la nostra província i fora de Catalunya. Per tant, bueno, entenem que és un instrument útil i que ara estem a la vostra disposició. Evidentment, tot això no és obligatori. Això, de vegades, no. Jo crec que també ho hem de dir clarament. Escolta, cada municipi fa, bueno, doncs treballarà en allò que entengui que ha de treballar, i pot haver-hi alguns que diguin, escolta, no m'interessa entrar en aquestes dinàmiques, perquè jo tinc, ja per la meva dimensió o per la meva capacitat, no trobo necessari. Jo crec que treballar plegats és positiu. Tots els ajuntaments estem, jo crec, en aquests moments desenvolupant el nostre pla d'acció, les nostres inversions, aquelles que no provenen de recursos propis o de recursos d'altres administracions. Estem tots prou saturats, no?, amb el que hem de fer, perquè jo crec que estaria bé, no?, que si algú ens pot ajudar a contractar o a gestionar, doncs ho pogués fer. I és el que, d'alguna forma, nosaltres des de la Diputació ja ho hem fet, estem en disposició de fer-ho i de treballar plegats perquè, bueno, pugui arribar aquests recursos a tots i cada un dels pobles i ciutats de la nostra província. Hi havia algunes preguntes molt concretes que em sembla que la Sílvia Garrido feia, no sé si, Marina, tu pots contestar, o algú de vosaltres. A veure, hi havia alguna pregunta relacionada, penso, amb el tema de turisme, vies blaves i tal, que en tot cas ho deixaria, no sé, a la Eva Menor o al Javier Vilamayor. Sí. I després, sí, la Sílvia comentava, bueno, ha comentat el tema del 5G, a veure, el que està fent la Diputació, com bé acaba de dir la presidenta, és el projecte per fer les canalitzacions arreu de les carreteres que són de titularitat de la Diputació de Barcelona i camins. Llavors, aquestes canalitzacions bé poden servir per la fibra òptica o per canalitzar el 5G. Vull dir, que diríem, la principal inversió és la que proposa la Diputació fer. De fet, quan ens hem presentat aquesta manifestació d'interès, ho hem fet, diríem, també amb cartes de motivadores d'operadores locals per poder oferir després diríem, fer les conduccions dels cables de fibra òptica o del que s'escaigui en tot moment a través de les canalitzacions aquestes. Aquest és un aclariment que volia fer i que, per tant, dir això, que nosaltres fem les canalitzacions i que, en tot cas, anirem de la mà dels operadors que s'escaigui després perquè posin la tecnologia. Després preguntava si es poden... Crec, m'ha semblat entendre que la Sílvia preguntava si podien incloure algun dels seus projectes municipals en un altre que fos de més ampli abast. Jo he entès això. Llavors, en principi, estem aquí per això. O sigui, també és veritat que hem de tenir present que ara hem d'estar amatents per a possibles altres manifestacions d'interès que sorgeixin, que al final no deixa de ser un procés consultiu, però que aviat començaran a sortir convocatòries. Aquestes convocatòries poden ser a través de Ministeri o bé a través de les comunitats autònomes, per tant, a través de la Generalitat, perquè es canalitzaran molts recursos a través de les conferències sectorials de les comunitats autònomes en determinats temes, no? I llavors, qui haurà de fer convocatòries és la Generalitat. Per tant, hem d'estar amatents a tot, ministeris, Generalitat de Catalunya i de més. I en funció del que vagi sorgint és quan nosaltres ens activarem. Per descomptat que si Dosrius o qualsevol altre municipi té un projecte rellevant i que pugui sumar amb altres, nosaltres estem aquí precisament per fer aquest acompanyament. Em sembla, no sé si he respost. Eva, vols comentar, o Javier, vols sí. comentar una mica el tema aquest del turisme, bueno, del tema de les vies? Bueno, comentar el Mateu que nosaltres, aquest és un dels projectes que nosaltres hem identificat que poden complir amb els requisits de turisme sostenible i com un projecte tractor en el sector del turisme.
I jo crec que també nosaltres, en el que ha plantejat molta gent, no, del fet d'aquesta feina d'acompanyament de la Diputació, també dir-vos que la feina d'acompanyament tècnic, per suposat, però que també nosaltres, que com ha dit Marina, crec que hem de posar les antenes a tot arreu. O sigui, nosaltres també podem ser transmissors d'informació i canalitzadors de, també de la vostra informació, en aquest sentit de dir, bueno, podem ser corretja de transmissió per explicar, en aquest cas, el tema de les vies blaves. Nosaltres hem fet arribar aquesta informació també a la Secretaria d'Estat de Turisme perquè sàpiguen, no, que és un projecte que la Diputació tenia en el calaix, com que comentava la presidenta, era un projecte que estaven treballant i era un projecte que volíem, podíem pensar que podia encaixar molt bé amb aquesta convocatòria. I nosaltres hem fet aquest trasllat, en el que se materialitzarà, ja no lo sabemos, no, ho ha comentat tant la presidenta com Marina, ja ho veurem, però es tracta d'identificar projectes que tots estem treballant-hi i que poden incorporar-se o que poden tenir la mateixa la filosofia dels Next Generation. Perfecte. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió més que voleu afegir. Si no, doncs, bueno, agrair-vos a tots que estigueu, doncs, en la reunió. Anirem parlant, no serà, bueno, la primera, però esperem que no sigui l'última. Anirem treballant, doncs, sobre aquests conceptes, no, dels projectes, i en tot cas també dir-vos que estem a la vostra disposició perquè ens pugueu trucar i preguntar tot allò que convingui, si teniu dubtes sobre algun projecte o de quina forma, no, podem fer créixer determinades idees que abans comentàvem, no, que l'ideal és que puguem treballar en projectes madurs, però també poden haver-hi algunes idees que potser siguin incipients però que es puguin transformar en projecte ràpidament. Per tant, en fi, anirem parlant i gràcies a tots per la vostra atenció i espero i desitjo, bueno, que puguem fer molts projectes a través o no de la Diputació de Barcelona. Estem per això. Moltes gràcies. Vinga, adeu.